És per la tarda. El passeig de Gràcia s'omple. Arriben tots els partits i totes les delegacions de les comarques de Barcelona i d'arreu de Catalunya. La dècada dels 70 va ser un moment històric de gran activitat política on la societat civil organitzada va tenir un paper fonamental per forçar un nou escenari polític que posés fi a l'etapa fosca del franquisme. La necessitat de superar el marc legal de l'època era evident i el 1971 neix l'Assemblea de Catalunya, un moviment cívic transversal i unitari que va esdevenir la plataforma ciutadana més important d'oposició al franquisme. A la nostra vila, l'Assemblea de Catalunya va prendre forma sota el nom d'Assemblea Democràtica de Molins de Rei. L'Assemblea Democràtica de Molins de Rei es va constituir als anys 70 amb la voluntat de ser l'Assemblea de Catalunya a Molins de Rei. L'esperit era treballar units persones, grups i algun partit i les entitats amb tres objectius que eren el resum: l'amnistia, les llibertats i l'Estatut d'Autonomia. L'Assemblea com a tal va ser el segon moviment unitari després del que havia estat el Congrés de Cultura Catalana, que va ser, crec, un parell d'anys abans. Estàvem formats per entitats, estàvem a diferents grups de solidaritat, del grup de dones que començaven també a funcionar. Hi havia les associacions de veïns que estaven ja representades, que tenien les seves lluites veïnals, i allà hi érem tots. Ens reuníem a la Penical cada setmana, no sé si era el dijous, i allà vam anar conformant els grups. La força i el positiu que tenia aquesta iniciativa era la participació a nivell global de totes les forces polítiques i entitats i gent interessada en uns objectius comuns. De la mitja dècada dels 70, en què érem els joves que dinamitzàvem l'Assemblea Democràtica, el grup de drets humans, el grup de solidaritat amb els obrers a les vagues, que ens reuníem a la parròquia amb la Roseta Canalies al capdavant, una dona de Càritas, un perfil, o el mateix Josep Miquel Tort, el promotor del barri del Canal. Tota aquesta gent jugava la carta de l'Assemblea Democràtica i la carta del Congrés i la carta de la mobilització popular. Totes les qüestions socials de barris, fàbriques i nacionals era tot una amalgama. Hi havia moltes ganes, molta il·lusió, molt de compromís, molta entrega. Recordo que la reunió prèvia, que és la que on vam decidir les intervencions i què fèiem cada un i tal, la fèiem en el vestíbul de la Peni, allà amb els que ens tocaven, no sé, érem 10 o 12 asseguts en quatre cadires en el vestíbul, perquè les demés dependències estaven ocupades, diguem que hi havia reunions a la sala d'actes de dalt, a l'escenari. En aquella època hi havia una efervescència de voler fer coses i de que això tirés endavant. Va ser una experiència, jo diria, engrescadora, creativa, amb molta il·lusió. Hi havia moltes iniciatives. Tothom teníem les nostres coses, els partits també, però hi va haver tota una sèrie de temes que vam anar tots a una. A nivell de l'Assemblea, jo crec que l'important era això, fer la sacsejada i conscienciar una mica la gent que estava una mica potser retreta, no? L'Assemblea Democràtica de Molins de Rei es va constituir en un acte públic celebrat el 6 de febrer de 1977 al Teatre del Foment Cultural i Artístic. La revista Llaç d'Unió en feu la següent crònica. Entre els organitzadors hi havia el temor de comptar amb poca assistència, la por que encara sobreneda en l'ambient, la tonia general i el matí esplèndid que convidava a la sortida feien incerts els pronòstics, però el foment cultural i artístic s'omplí i l'èxit va sorprendre tothom.
La sala va ser ambientada amb una gran senyera i un gràfic que recordava el pont de Carles III amb la llegenda d'un temps d'un país, tot un símbol. Creiem que l'Assemblea Democràtica va donar un bon inici a la seva tasca. Aquesta era la impressió compartida per tothom. Tinc aquí el programa del dia de la presentació, sí, és el programa que vam fer, en el qual vam intervenir, a part de jo mateix, doncs el Francesc Rimbles i l'Alfred Bofill, amb diferents ponències que vam fer, intervencions que havíem preparat. En aquell dia hi havia, aquí està anunciada l'actuació del Joan Isaac, que finalment la van prohibir, perquè van dir que no tenia relació una presentació d'una assemblea amb un tema musical. L'anècdota d'aquí, si cal repetir-la, aquesta sí que em va quedar gravada per sempre, és que amb el palco oficial hi havia el sergento de la Guàrdia Civil, comandante en puesto, era el que manava el poble. L'acte aquest, que en principi teníem unes certes reserves de com aniria, la veritat jo el recordo una gran afluència de gent, el foment estava pleníssim i va ser un moment, penso que important i emotiu pels que hi havíem participat. Els actes en general eren multitudinaris. La gent tenia ganes de llibertat, de democràcia, d'amnistia, de poder-se gestionar de manera autònoma al marge d'aquests poders fàctics que havíem heretat del franquisme. A través de l'Assemblea Democràtica de Molins de Rei es van canalitzar diverses reivindicacions, tant nacionals com locals. L'amnistia dels presos polítics, la millora dels barris de la vila, els drets dels treballadors o la traducció al català dels noms dels carrers de la vila són algunes de les accions que es van dur a terme. Em sembla recordar algunes accions, alguna manifestació, i hi van haver alguns pronunciaments amb fets concrets que es van esdevenir en aquells temps. L'Assemblea, clar, també ens va fer molt de coixí amb vagues com quan hi havia els problemes de la Turbo, amb de Covema, amb empreses del metall, l'Exin, vull dir, coses d'aquestes que es donava una mica de cobertura a l'hora de fer manifestacions. Com a manera de defensar la llengua, que això també ja s'havia fet en el Congrés de Cultura Catalana, que era, de caire més cultural, però bueno, en aquest cas també era un tema important a nivell d'identitat, i una de les accions que s'havien fet és això, retolar els carrers en noms en català. Un cop vam convocar una assemblea de treballadors, de tots els treballadors de la vila, al Cine Versalles, que se'ns va desautoritzar el dia abans, que llavors vam anar i la vam fer igualment, però allà a Incresa, on ara hi ha el parc d'allà a Incresa, del canal. Llavors, després la vam tornar a fer, la vam tornar a demanar al cap d'uns mesos, a través també de l'Assemblea Democràtica, i llavors la vam poder realitzar al Cine Versalles. Recordo que em sembla que es va fer una manifestació, em sembla que pel carrer, per diferents carrers de la vila, que en aquell moment van comptar que hi havia 2.000 persones. Vol dir que hi havia un cert recolzament amb aquestes propostes concretes que es feien. Vam dibuixar el Molins de Rei que es va executar els primers anys de la democràcia, primers 8, 10 anys, 12, perquè eren coses que havíem posat sobre la taula entre tots, no eren fruit d'una ment il·luminada o d'una campanya de màrqueting on el personalisme es prima. Això va aparèixer després, inclús només cal que mireu els primers cartells de les primeres campanyes. Eren cartells col·lectius, allà no primava el cap de llista ni molt menys, era un més de la colla, no? A la dècada dels 70, quan les institucions no donaven resposta a les aspiracions ciutadanes, la participació popular en la política va ser cabdal per forçar un canvi polític. 40 anys després, l'Assemblea Nacional Catalana pren el testimoni de l'Assemblea de Catalunya i amb el mateix esperit cívic i transversal es proposa acomplir els objectius que van quedar pendents en aquell moment, sent altre cop els ciutadans els que ens posem en marxa per forçar els canvis polítics que necessita el país d'avui. Si s'hagués seguit la línia de l'Assemblea de Catalunya, hi hauria hagut
un trencament democràtic, que era el que realment necessitava el país. Tenim, doncs, posat en primer terme, una reivindicació que és la que va quedar pendent de la reivindicació de l'Assemblea de Catalunya. I fins que aquest país no tingui la independència, fins que aquest país no aconsegueixi la plena llibertat, el ple dret d'autodeterminació, no podem donar-nos per vençuts i ens hem de plantejar aquest objectiu com a bàsic per al nostre futur. Amb Espanya no hi ha res a fer, només tenim llibertat i possibilitat de vida fora d'Espanya amb la plena independència. Camí de la victòria seguirem. I hem de recobrar altre cop la il·lusió, la creativitat. Totes les reivindicacions que demanàvem és tot el que han retallat ara. És tot el que s'havia aconseguit. El que ens hauríem de preguntar és si ara, per exemple, no ens trobem davant d'un moment que també convindria que hi hagués una certa unitat d'acció. I amb l'emoció del primer dia, amb un somriure als llapis i amb un foc sota el pit, seguirem cantant cançons per sentir-nos més a prop. I quan em trobe amb la gent que m'estime, i amb les paraules vives i amb els somnis humils, i em tornen les cançons d'Ovid, i em tornen les lluites. Els més grans acompanyarem a la distància, perquè ja no tenim edat de fer 10 coses alhora, i els més joves heu de portar la iniciativa. Convido a tots els de la meva edat, més grans inclús i més joves, que ens hi apuntem.